bàsicament dos tipus de diabetis. La diabetis tipus 1, diabetis infantil, que és la que va lligada a una manca de producció d'insulina pel pàncreas. Jo sóc diabètica des dels 9 anys, ara tinc 27. A mi mare se li va caure el món a sobre i és molt dur per una mare de dir què és la diabetis i per què la meva filla i tot. Des del moment del diagnòstic és un estat de xoc pels pares. Ensenyar-los a comprendre primer quina és l'alimentació que han de fer ara aquests nens, que no deixa de ser una alimentació sana i equilibrada com la resta dels nens, controlant uns aliments bàsics que serien els hidrats de carboni. Quan era petita era tot un joc d'infermeres, però diabetis i adolescència no lliguen massa bé. Llavors era tot el contrari, era el rebuig meu a la malaltia, de que perquè jo la diabètica i no puc menjar això, doncs ara amb més motiu ho menjaré. Aquí a Catalunya doncs tot es celebra menjant. Quan anava un cumpleaños, un aniversari, era menjar un pastís. Anaves al Nadal i tots els torrons i tot el sopar de galets i tot era menjar. Jo sóc diabètic del tipus 2, és a dir, de la gent que entra a la diabetis ja gran. I la diabetis tipus 2, que clàssicament es veia només amb l'adult, que és la que es produeix per una manca de funció d'aquesta insulina. És a dir, hi ha fabricació d'insulina, però hi ha resistència. És el que es diu, que hi ha resistència a l'insulina, i habitualment lligada a l'obesitat. L'obesitat moltes vegades mena, condueix a la diabetis, i també la diabetis pot portar a l'obesitat. La diabetis és una malaltia crònica, o sigui, s'ha de curar ja, cada cop són més, i sobretot tipus 2. La diabetis té tres pilars fonamentals. Un és la dieta, dieta mediterrània i menjar sa, el tractament, que en el meu cas és tipus 1 i llavors és insulina, que és aquest aparell. Abans em punxava 4 vegades i ara doncs em punxo cada 3 perquè vaig canviar el parche. I l'exercici, que també és molt important, doncs el tema d'insulina i exercici per intentar doncs reduir les dosis d'insulina amb el bon tractament de l'alimentació. L'exercici físic que es recomana per tots els nens amb ell igual o més. Jo en el meu cas faig esport des de que sóc diabètica i sempre n'he fet, i és molt important doncs hàbits de vida saludable. Us animem a participar a la cursa de la UAB per la Marató de TV3. I aquesta seria el meu desig, llevar-me cada dia i dir, mira, ja no m'haig de punxar. Que jo em pugui menjar doncs un torró sense haver de pensar els carbohidrats que té això i que després hauré de córrer més o menys. I aquest seria el meu desig, curar la mort. Crec que la iniciativa de fer una cursa de UAB per la Marató és una gran iniciativa, perquè l'exercici és salut, no només pels malalts amb diabetes i obesitat, sinó per tothom. És per això que nosaltres també participarem en aquesta cursa, i per fer-ho tenim unes samarretes de la unitat on el que volem és que tothom corri per la salut. Participa. Comptem amb tu.